La passada setmana i el principi de la present han sigut dels dies que més calor s'ha registrat en el que portem d'estiu a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. El mercuri ha estat durant les jornades de dilluns i dimarts per damunt dels 35 graus a la pràctica totalitat de les poblacions de la zona, sumant-se a una temporada que s'allarga ja des de principis d'any i que fa del 2016 l'any més calorós des de que hi ha dades. Però en uns dies que es pressuposen amb temperatures rondant dels 35 graus i sense pluja, la natura ha fet una pausa per a canviar la tendència a l'interior de la província d'Alacant. L'arribada d'un embossament d'aire més gelat que el que sol ser habitual a aquestes altures d'any, juntament amb el vent de llevant, han causat una situació atípica a mitjans de juliol a les comarques. Una situació que ha fet arribar precipitacions durant tres dies seguits a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, tot i que els registres rara volta han superat els 2 litres per metre quadrat als observatoris de la zona. Les pluges han vingut acompanyades d'un desplomament de les temperatures màximes i mínimes per damunt dels 10 graus. Estem en una zona del planeta que s'anomena zona temperada, la zona templada en castellà, que vol dir en realitat no que no faci ni fred ni calor, sinó que igual el poden afectar masses d'aire càlides o masses d'aire fred. Això pot passar durant tot l'any, no? Si això s'hagués donat en hivern, estaríem parlant d'una onada de fred, no? Com això es dona en estiu, el que passa és que en comptes d'una onada de fred parlem d'una situació de més frescor de la que toca per l'època. Igual que en ple hivern, si t'afecta una massa d'aire més càlid, doncs no parles d'una onada de calor, però sí de temperatures al millor de 25 graus. No? Estem en un clima nostre que és molt curiós perquè de ben segur el dia més càlid de l'hivern pot ser més càlid que el dia més fred de l'estiu. Aquesta situació de massa d'aire fred que hem tingut damunt ha provocat que junta a l'aire càlid dels dies anteriors hi ha un mar que ja està un poc calent i la situació de vents marítims que han tingut en algunes zones de la província ha donat lloc inclús a fenòmens de pluja inclús prou intensa en alguns casos. No? Hem de recordar que algunes zones de la Marina Alta han arreplegat entre 20, més de 50 litres, com el cas de Dénia, en algunes zones de la Safor vora 25. Desgraciadament, la zona nostra s'ha quedat pràcticament sense res. Les previsions de l'Agència Estatal de Meteorologia parlen de que aquesta situació pot prolongar-se durant tot el que resta d'esta setmana, almenys en quant a temperatures. No serà fins al dilluns quan les màximes i mínimes tornaran a nivells més habituals per a aquestes altures d'any, arribant als 30 graus de màxima i als 20 de mínima. El que està pràcticament descartat durant el cap de setmana són les pluges, que han deixat registres escassos però positius a les comarques, hagut compte de la reiterada sequera que pateix la zona, on només ha caigut un 40% de la pluja habitual durant la primera meitat de l'any. L'única cosa positiva de la situació que hem tingut aquests dies és que no ha hagut evaporació i que, sobretot per la fulla, alguns arbres s'han tret alguna cosa d'humitat, no? No per la terra, perquè la terra no arriba ni a ballar. Per tant, pues, evidentment, l'únic que sí que ha tingut uns dies en el que el risc d'incendi, per exemple, ha sigut més baix, en el que, torna a dir, algunes zones de serra, sobretot, es poden veure beneficiades per aquesta pluja invisible que és la boira, però, clar, des de luego per als aqüífers res en absolut i per als cultius en bona part tampoc. La situació s'acaba, la situació de temperatures fresques s'acaba, durant el divendres i dissabte encara dura, inclús dissabte encara que puja, jo crec que encara durarà, però de cara a diumenge ja tornarem a un estiu, entre cometes, més normal, i la setmana que ve pues, hem d'agarrar-se fort perquè, i per a que ningú tinga que no ho tenia previst, que tot el món tinga clar que el calor apretarà de valent. També cosa habitual, la canícula estival és una període que es dona entre el 15 de juliol i el 15 d'agost, i ser més sol ser el moment de més temperatura de l'estiu. La pluja ha valgut almenys per a retornar una certa humitat a les comarques interiors d'Alacant, molt necessitades d'ella després de mesos sense caure ni gota.